A mi el que m'agrada més és el sentit de l'humor, que és el que explico més, no? El sentit de l'humor vol dir que fins i tot quan em passen coses dolentes, te n'has de saber enriure, no? Quan te n'enrius d'una cosa, et cures una mica, no? Saps? Si tu estàs molt preocupat per una cosa i ets capaç d'enriure-te'n, és molt important. A vegades, amb coses que quan les veus no semblen perfectes, no? Penses, això ha quedat un punyol, no? Ha quedat un llamp, pot ser més bona que això. I això passa molt amb les persones. A vegades una persona, pel que sigui, perquè no és prou guapa, perquè no és prou alt, perquè no és prou baix, perquè no hi sent, perquè no sé què pensar mai, no sé què. I de cop descobreixes aquella persona que és fantàstica. I una altra que és més guapa i tot això, veus que no té cap interès. Vull dir que tu abans m'has dit que jo era guapo, això m'ha agradat molt, però tot i això no et quedis amb l'aparença. No. M'ho has dit, ara no... Sí, no? Ara no ho retiris, eh? No. Tot està gravat tot. No, dic que tots tenim alguna discapacitat, tots nosaltres, tots. És a dir, tots sabem fer algunes coses i algunes no. I jo crec que hi ha molta feina a fer. Primer, la feina que fan a l'associació ALBA, que feu vosaltres ara fent aquest programa. És a dir, hi ha una feina primera que és que tothom tingui l'oportunitat de fer el que li vingui de gust a la vida, no? Que tothom pugui treballar, que tothom pugui tenir un lloc on aprendre i això, no? I això, per sort, hi ha moltes associacions que ho fan, però encara hi ha molta feina. I amb lo lluny que queda encara que totes les persones amb discapacitat trobin una bona feina, tot, amb la dificultat que hi ha, no, enrere no podem anar-hi, perquè estem avançant, però estem a meitat de camí. Després, enrere no podem anar-hi, vosaltres no ho heu de permetre, això, no hem d'anar enrere, hem d'anar endavant, no? I el sol ja...